Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dilluns i com ja s'ha acabat també la temporada futbolística, comencem ja també amb la temporada d'atletisme. I és que este cap de setmana l'atletisme de la nostra ciutat ha fet de nou història. Ho hem contat en diferents ocasions, però esta vegada de nou s'ha tornat a repetir que ha sigut un cap de setmana gloriós, podríem dir, per a l'atletisme de la nostra ciutat en general i en particular per a les xiques del Club Atletisme Saforteica, que han quedat en cinquena posició en eixa final d'ascens a Divisió d'Honor que es disputava el dissabte en la Nucía. I a més, també els xics, tant del Saforteica com del Gandia Alpesa, aconseguien la permanència també en Primera Divisió Nacional ahir mateix en la pista Toni Herreros de Gandia. Per a parlar precisament d'aquest cap de setmana històric, tenim amb nosaltres el director esportiu del Club Atletisme Saforteica, David Melo. David, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc. Bueno, cap de setmana històric, no? El que acabem de viure. Cap de setmana pletòric, històric, brillant, com vulguis dir-ho. La veritat que sí, que supercontents de com ha anat la temporada, supercontents de com ha acabat la competició, tant en xics com en xiques, però bueno, realment les xiques han fet una temporada espectacular i per a mi han sigut les grans protagonistes del cap de setmana. Com deia, no? Cinquena posició en eixa final, en eixa octogonal per l'ascens a Divisió d'Honor, cinquena posició, encara que després en la unió, no, de les tres jornades la posició ha sigut sisena i per tant han repetit el que van fer els xics la temporada passada, però eixa cinquena posició en la final és el lloc més alt que s'ha aconseguit per a un club o per a un equip de Gandia en la història de l'atletisme. Sí, ara mateixa, si veiem tots els resultats històrics que han hagut en l'atletisme de la ciutat, jo puc saber hasta certa època, no? Perquè no estava en els anys 80, bueno, estava, però era molt menut, sí. No? Però per lo que he pogut saber de Pepe Clavier, de gent que estava en aquest moment, en aquesta època, mai s'havia arribat a finals d'ascens, i menys en una divisió de plata, que damunt se claven ahir les xiques que partien les 11 d'estadillo. Diguem que al principi de temporada se fa una espècie d'estadillo on estan els 16 equips i se veu més o menys tu cap a on vas, no? Ells partien les 11. Clavar-se en la final d'ascens ja era un èxit. O sea, ja estaven les vuitenes d'Espanya, que bueno, ja està superbé. Damunt se claven i són capaços de guanyar-li al Maratón de Madrid, que és un gran equip, a l'Oviedo Atletismo, que és un gran equip, al Valladolid, estem parlant de ciutats enormes, i són capaços de guanyar-les i ser quintes, és a dir, apenes són els tres puestos de pujada de divisió d'honor, que és la categoria més alta, sí, de l'atletisme espanyol, un equip basat de juvenils i algunes juniors més algunes absolutes que tenim com Pili Vázquez, i és un èxit rotundo. Els xics l'any passat ho han fet molt bé, però els xics ja partien l'any passat d'una sisena plaça d'inici i van quedar 600, van cobrir el que tal, però tu partis d'11, te claves quinta en una final d'ascens, és que no pots dir-los res, és que les xiques en les dues primeres jornades van competir espectacular totes, la primera, la segona jornada i l'última se claven i fan això, és que no, mos llevem el barret davant d'elles, és que és la veritat, és que han competit i jo crec que, mira que hem patit en elles 6 anys per pujar-les i que arribi el primer any i se claven a Xina, però jo dic això repetir-ho és molt difícil, és el de sempre, perquè pareix fàcil i el que estem aconseguint és molt difícil. Tu mira, xis, que l'any passat van ser 600 en la final i este any mos han clavat en la descens i no han patit molt, però no ha sigut el mateix, perquè és molt complicat. I en aquest sentit, les xiques, jo supercontent, bueno, el club estem supercontents de lo que s'ha aconseguit. És una... Este any, la competició, les xiques han anat de més a menys, no? Perquè si no recordem mal, van quedar terceres en la primera jornada, segones en la segona jornada i en esta última, on han quedat cinquenes de 8, han anat sumant posicions i sumant punts, cada jornada un punt extra, no? Respecte a l'anterior. M'imagino que aquesta projecció l'haureu vist vosaltres i l'haureu viscut molt emocionant, no? Sí, sí, mos ha faltat una quarta jornada i entonces ja pusim a Divisió d'Honor. No, la veritat que sí, que ha sigut de menys a més, o sea, està clar que també a nivell tàctic s'ha hagut col·locar-les, no? Per a sumar els màxims punts possibles, però és que ells han anat a més, és a dir, i amunt ha sigut una pinya, han competit, han fet marques personals, han fet mínimes, s'han crescut, inclús fent viatges complicats com el de Covendas, que anaven el mateix dia, que no és el més idoni, que sempre permet el fer nit, doncs bueno, nosaltres els recursos que tenim que fer aquests desplaçaments el mateix dia i tornar, encara així ahir, és que van competir, és una jornada tremendo, i en esta última, ja el dic, en una calor tremenda, en la Nucía, n'hi haurien 40 graus el dissabte de matí, tremendo, en streaming en directe, no sé, jo ja el dic, estem supercontents d'elles, i bueno, sí que sabien que podien anar a més, però no sabien que podien anar tan a més. Sabíem al principi que era un equip molt jove i que té molt recorregut, este equip té més recorregut encara que el de xics, perquè és un equip molt jovenet, però claro, però tampoc sabíem que podíem arribar, primer, a la final d'ascens i segon, ser quintes. Ja el dic jo, que no mos ho esperàvem i llàstima que no haguem
una carta xorra. Jo recordo, a principi de temporada, quan ja s'havia confirmat que les xiques estaven també, que havien aconseguit l'ascens, i començàvem a parlar un poc de com anava a anar esta temporada, recordo que parlaven tu i en deies que la previsió era un poc el contrari, sí, que els xics es clavaren en eixa fase d'ascens, diguem, o eixa octogonal d'ascens, i que les xiques lluitaren per la permanència i que la intentaren aconseguir com fora. Quan et veus que ha sigut completament al contrari, que les xiques han aconseguit això, què et passa pel cap? No ho sé, és difícil de dir. És molt difícil, perquè és cert, així, a nosaltres les xiques l'equip que teníem era per dir, anem a patir així el que no està escrit i veurem si ho salvem. Uh-huh. És que eixa la filosofia nostra al principi, en setembre, en octubre, quan vam parlar, o novembre, era així, i els xiques al contrari. Però bueno, les xiques, diguem que han madurat, d'alguna forma, mos ha sorprès l'evolució de moltes d'elles en les marques que han fet. I al final també és cert que els altres que s'han fallat, però bueno, si fallen no és el nostre problema, nosaltres no hem fallat i hem estat ahí. Però vamos, per a res mos espera de massa, i els xics lo contrari, els xics sí que anaven en una sisena plaça d'inici, deurien d'haver estat en l'octonal d'ascens, i sin embargo, una mala actuació en Gandia, que van tindre uns fallos molt greus. Que no també teniu moltes baixes. Sí, van tindre... A banda de les baixes, també fallos en competició, mos va condenar a un segon encontre molt complicat en l'Oviedo i en el Alcobendas, no? El Corcón, crec que era el Corcón, sí, i ahí m'ho van complicar i m'ho van cremar el descens. El que sabíem que era un equip que uno per prova és un bon equip i en el descens no tindrien que tindre problemes, però bueno, totalment al contrari de l'esperat. O sea, l'esperat era patir en les xiques i disfrutar en els xics, i ha sigut al revés. És que en les xiques no és que en disfrutar, jo crec que és que ha sigut apoteòsica la competició, m'ha anat a més, i ja el dic, i damunt veure-les a elles, no? La pinya que han fet, com competien, com xiquetes de 17, 18 anys, 16 anys algunes, competien contra xiques ja, dones de 25, 26, i són capaços de guanyar-les i créixer. No sé, l'ambient que hi ha hagut en l'equip femení, i crec que també és fruit un poc de l'evolució d'aquest equip. Aquest equip ja fa 5 o 6 anys anaven a campionats d'Espanya cadets, campionats d'Espanya juniors, per equips. Entonces, han pujat totes juntes, i això ara està notant-se, que són un equip de veritat. És a dir, a pesar de la joventut que tenen, com s'animen, el bombo sense bombo don igual, elles se deixen la pell animant-se unes a les altres, inclús la gent que ha vingut fora, de atletes de València que han vingut, alguna xiqueta d'Albacete, s'ha integrat moltíssim en l'equip i ha sigut una festa, de que l'autobús de les xiques ha sigut més festa que la de xics. Precisament anava a preguntar-te per això, com va ser la jornada, tant l'anada com la tornada i l'estància en la Nucía del dissabte. Imagina que, clar, vosaltres aniríeu a la Nucía pensant, avui anem a disfrutar, sabem que els deures els tenim fets, anem a intentar competir al màxim nivell, evidentment, però a disfrutar d'un cap de setmana que saben que no perillem en res. Exacte. I quan es aconseguís tot això, m'imagino que l'alegria seria brutal. Com va ser aquesta jornada? Pues, com dius tu, l'idea de la setmana, quan parles en elles, és dir, no mos juguen res, estem salvades, anem a disfrutar, o sea, la pressió la tenen els altres equips, la de pues, les celtíberes de Soria, el Juventud d'Elche, el Piélagos de Cantàbria, són els equips que se juguen realment, algo, el Maratón inclús de Madrid. Nosaltres anàvem ja un poc de convidades especials a esta festa d'una final, no? I no hi havia cap pressió, però això el dic, que nosaltres anàvem en cert sentit tranquil·les. El que passa que després... Pues saben competir. Hostia, son chicas que saben competir, que sí, diuen, sí. Así no van de comparsa ellas. Ellos van y van a intentar donar lo mejor posible y en la ilusión de quedar lo más amunt posible, porque sabían que puja división de honor era una utopía, claro, era claro. Muy difícil, ¿no? Pero bueno, siempre estás en la final de la serie, siempre tienes opciones, pero vamos, en cada momento pensaban en eso. Pensaban en disfrutar, en hacer los mejores marques, en disfrutar de una final, de un montaje, como es la Nucía, sí. Que es un espectáculo de pista, es una locura, el montaje que es fan de pista, de cámaras, de pantallas, llegan, o sea, es un campeón de España absoluto, es algo que ellos no han visto. Perquè estan acostumats a competir a cert nivell, però no en aquests muntatges d'un nivell. La Monucía la setmana passada o fa dues setmanes va ser el Iberoamericà, vull dir-te, una competició internacional. Pues és que el muntatge era propi d'una competició internacional. Paelles, vores, en uns tacos elèctrics, càmera elèctrica, pantalla, streaming en directe, tal. Això és una puja d'adrenalina, dir, ostres, això igual no tornem a veure-ho, perquè igual algunes no van a aquest tipus de nivells. No? Entonces, jo crec que això també va fer que entre la relaxació de que no mos jugàvem res, les ganes que tenien de fer-ho bé, el ambient, l'estadi, tot estava fet pues, per a que, i damunt també estava propet, que també m'ho fa descansar en casa, tot això va fer pues, mira, pues, que aconseguirem este quin joc, i ja el dic, serà molt difícil de superar. Anem a fer un xicotet parèntesi, me'l va donar molta enveja el tema de la Nucía comparat en els bueno, entrenaments diaris de Gandia. És que no té res que veure, és que Nucía té 10.000 habitants de la Nucía sí, i no, té no. Una unes instal·lacions esportives tremendo, o sea, ahí la inversió que s'ha fet d'infraestructura per a tindre això. El damunt és que s'han demanat allí les quatre finals d'ascens. La divisió d'honor de xiques, divisió d'honor de xics, primera divisió de xiques, primera divisió de xics. En un cap de setmana, dissabte matí, dissabte després, diumenge matí, dissabte després, s'ha fet tot allí. I allí no hi ha cap club.
O sea, ho demanen i ho fan allí i s'ho munten. I un espectacle, però en tot, en l'organització, en un espectacle. I home, dona enveja perquè, clar, t'agradaria a tu també tindre en Gandia aquestes instal·lacions i damunt d'aquests muntatges de pista que se fan allí, que són espectaculars, que són motivats. Tu veus així a Gandia, que no tens ni un marcador electrònic per veure el crono al moment, has d'esperar-te que ho diuen per megafonia, allí arribes a meta i al moment saps la manera que has fet, al moment saps la classificació en directe com vas. És a dir, era, ja et dic, un espectacle. Una autèntica locura, la veritat, però bueno. Però bueno, ho han viscut ells, que també és important. I amb les instal·lacions i les possibles carències que tinc a Gandia, de les que ara parlarem, s'ha aconseguit el que s'ha aconseguit. Vull dir, no fa falta, seria millor unes instal·lacions millors, evidentment, però lo important és la implicació, el treball diari, l'equip que teniu, que és brutal, per aconseguir grans fites com s'estan aconseguint. Sí, sense dubte. Tu pots tenir molt bona instal·lació, però si no tens tècnics... Evidentment. I si tens bons tècnics i no tens instal·lació, més complicat, no? Tenim la sort, en el Safori sempre ho ha dit, en les xarxes socials, quan m'han preguntat, és que tinc la sort de tindre darrere grans professionals, però des de la base. O sigui, des del que agafa el piponet que entra en 3 anys, fins a Pepe Clavier, que s'entra el més veterà del club en 63 anys, que té 80 anys, tots són uns professionals. I damunt és gent que sent passió per aquest esport. No és gent que està per guanyar-se un extra, o no. És gent que està per passió. I això es nota. És a dir, si tu tens passió per alguna cosa i transmetixes als atletes la passió que tu tens per alguna cosa, ells tenen passió per alguna cosa i se deixen la pell per aquests colors. I per mi això és el secret, el de tindre grans professionals que senten passió, que estan al teu costat, que tu dius anem a fer-ho a Xina i tots van a la una. I això és d'agrair. Ja et dic, Pau Roig, Ivan Martínez, Pepe Clavier, Bea Bosch, Andrés Denia, Miguel Ángel Soler, tots els de la base que són molts. José Miguel Barrios en València, avui té... Són entrenadors molt qualificats, molt preparats, que senten aquest projecte i això és la clau. Tens bona instal·lació? Sí, jo no me queixo. Tenim una instal·lació que també està molt bé, que és millorable, està clar, que fa un esforç el fan, perquè per exemple el dijous passat se mos va trencar 2 cintes de la perxa, teníem problemes, Salva Miralles, junt amb la Fundació Esportiva Municipal, en Lídia, en Toni Deusa, van en seguida buscar la solució en 2 dies, pagar lo que siga perquè vinguin de França per poder fer la competició d'atletisme així, no tindrem que emportar molt la perxa a Oliva o a Dènia. És a dir, que s'ha implicat la Fundació sempre que ha pogut, però aquells recursos que n'hi ha també són limitats i sabem que ells arriben a estona, arriben, però jo en aquest sentit no tinc cap pega ni cap que dir, perquè sempre que els he demanat alguna cosa, perquè som dels que més organitzem, sempre mos han ajudat i sentit també agrair-ho. Sí, la veritat és que això és una opinió unànime, no? Parles amb qui parles, evidentment, com bé dius, hi ha carències, però s'arriba fins a on es pot i sempre estan del costat de l'atletisme, des de la Fundació. Tornant al cap de setmana, en parla de les xiques, no vull deixar-me de costat als xics, perquè el que han aconseguit també és mantindre la categoria. Ara parlarem també d'aquesta coorganització, de la jornada, tant de la primera com de la permanència, però, bueno, vosaltres estàveu entre cometes més tranquils, no? No teníeu els problemes que tenien des del Gandia al PESA, que estaven ahí dubtant què anava a passar. Vosaltres teniu entre cometes la tranquil·litat de saber que molt raro seria que baixàreu, no? Era difícil baixar, però tu, quan estàs en una final d'ESE, les papeletes les tens. Igual ells tenien 5 papeletes i nosaltres tenien 2. Però les tenies, vull dir-te que estaven en certa, una tranquil·litat tampoc... Tensa, no? Una tranquil·litat tensa. Perquè dius, qualsevol error, qualsevol fallo, qualsevol descalificació te pot clavar en problemes. Sabien que nosaltres arribàvem en 4 punts, perquè haver sigut tercers i tercers tens un hàndicap de més 2 punts, diguem, al final, que pots sumar-hi a la classificació final, que tornava una vida que, per exemple, ells no tenien, no? El Gandia de PESA, no? Però bueno, sabien que PESA això no volien dormir-nos i nosaltres també volien fer-ho bé. Dic, mira, no mos així les 2 primeres jornades, anem a intentar així, perquè no intentar guanyar este encontre final, no? Van ser tercers, que està molt bé, a pesar de tenir alguna baixa d'última hora en 100, però els xics esta volta sí que van competir bé. Igual que les primeres jornades no van estar tot el fi que podíem, a pesar de tindre baixes tampoc vam estar el fi que podíem, esta vegada sí que estava pràcticament l'equip al complet i es va competir molt bé. Jo calculava inclús un quin puesto i al final van ser tercers en marxa sobre el quart i sense patir. Realment la competició va anar bé des de l'inici, van tindre molts segons puestos i la veritat que va anar molt bé i els xavals ho van fer molt bé. I bueno, mos hem salvat, l'objectiu era estar en la era este, realment, salvant-nos, no? El que volíem fer-ho estant en l'ascens, no? Sense patir tant, però bueno, també ha fet això que també els xavals també veiem que no sempre va ser fàcil i que estan en aquestes categories, ho torno a dir, és la divisió de plata de l'atletisme espanyol. Estem competint contra equips, ha baixat el Tenerife, ha baixat el Monzón, o sigui, són equips més grans que el Gandia, és a dir, i hem aconseguit, tant nosaltres com el Gandia, salvar-nos, és a dir, això és un mèrit tremendo, en un equip, en el cas el nostre, molt d'ací, i en un pressupost
el més baix de la categoria pràcticament. S'ha de gràcies a la base que tenim i als atletes que estan amb nosaltres, que confien de la zona del voltant. Per això el dic que superbé ells per salvar la categoria, però vamos... Objectiu complit, tenir dos equips, i ara ja a descansar i a pensar també el que vindrà. Recorde quan van aconseguir les sèries de xiques i parlàvem de que teniu dos equips en primera divisió nacional, que estar una temporada, econòmicament parlant, en primera divisió nacional és complicat. Mantindre una segona temporada dos equips en primera divisió nacional, com va ser? Pues no sé, ahí ya, la càmera quina és la meva, això, no? Hi ha que preguntar-li a Lídia, i a Vicent Boscà, a veure com ho farem, no? Però bueno, a veure, és cert que també el club s'implica molt darrere, no? La deuca cursa de la dona, fem moltes competicions de pista que organitzem, jocs esportius també escolars que també fem nosaltres, no? Intentem traure també a cursa de les empreses. Cursa de les empreses també molt bé. O sigui, intentem traure tot lo possible. Este any hem tingut la sort que als dos equips de la ciutat ens ha tocat dos jornades en casa. Vull dir això, no? Encara que tens que pagar les xutxes, que te costen, ja vam parlar una jornada de lliga, uns 3.000 euros i l'ambulància i tal, sempre t'és més rentable això que no anar-te'n a fer una nit a Sant Sebastià i tindre que pagar l'autobús, sempre és més rentable, no? Encara que tingues que treballar en la competició, tindre voluntaris i tal. També d'ací agraïs que a tots els voluntaris, que són moltíssims, és que ens estudien en tot el que fem. Però bueno, els números han eixit. N'hi haurà que tornar a fer números per l'any que ve, està clar. És una sort que estigui també el Gandia l'any que ve una altra volta en primera divisió, perquè això també farà que segurament la primera jornada ens toqui en casa, i això no sempre, i ho organitzem a mitges, els dos clubs, hi ha molt bon ambient i molt bon rotllo entre els dos, i això també fa que els dos puguem poder estar els dos. Al final és qüestió d'ajudar-nos els dos per poder estar els dos, no? Però bueno, econòmicament ho han salvat. Ara veurem l'any que ve què és el que passa. Clar, perquè no hem d'oblidar que, com has mencionat, sou un club sobretot de cantera, que el 95% d'atletes que estan tant en xics com en xiques són atletes que heu format vosaltres i que són de la casa, són de propet, no tenen grans sous, alguns, bueno, m'imagino que... Exacte. Tenen uns premis a repartir. Exacte, vull dir, ni siquiera tindran sou, la gran majoria, i és la gran diferència entre el Club Atletisme Safortèica, inclús també el Gandia, i en altres grans equips que sí que estan pagant i subvencionant els seus atletes i que precisament el que provoca és que alguns dels vostres, Alberto d'Olivera la temporada passada que se n'ha anat, alguns que esta temporada estaran tentats per grans equips, se'n vagin, no? Com es pot mantindre el nivell sabent que econòmicament no podeu competir? És complicat, i a més jo el que tinc por és que al fer-ho també amb les xiques ara molt les lleven. Perquè hi ha atletes, doncs Pili Vázquez, Belén Sos Pedra, o sigui, atletes que han guanyat les proves, que són atletes que han pujat a un nivell que, clar, són escaparates també parts de més equips i ja venen i es fan una oferta econòmica que tu igual, el que li paguen a una d'elles és el que tu tens per repartir per tot l'equip. Això t'ho dic tot. No podem mantindre aquest nivell perquè no podem. Alberto Oliveira era un gran saltador de triple, quart d'Espanya absolut, al final ve l'únic de Jaén, que és un equip de divisió d'honor, que té diners per tots els puestos i li oferís tal i dic, mira, si és que tu sol ja guanyes el doble que tots els meus equips, és impossible mantindre i has de deixar-lo anar. Entonces, aquest és el problema que també tenim per l'any que ve, no? A veure quanta gent aconseguim retindre i tal. El que passa és que hi ha atletes que són molt nostres. Entonces, claro, en el cas d'una oferta que sigui un poc millor, si no és massa diferent de lo que realment nosaltres podem oferir, pues prefereixen quedar-se en casa perquè al final és un mal de cap menys per a ells. És un equip de casa, un equip que respon. Nosaltres som un equip molt formal, en el sentit que diguem, mira, si anem a donar-vos X, anem a donar-vos X. Hi ha molts equips que a voltes diuen, te voy a dar X, però arriba el moment i ja te lo daré el que viene, ja te lo daré, no? I són un poc així amb nosaltres, perquè he viscut el món de l'atletisme quan era atleta i ho ha viscut en els meus propis camps, d'equips com el Players i el Barça a vegades, no? I si donem alguna cosa amb nosaltres, jo tenia molt clar que si donem alguna cosa, donem poc, ¿vale? O arribem o no arribem, però donem-ho. O sigui, siguem un equip formal. I he sentit també això fa que molts altres diguin aquí serà menys, però aquí se cumple. I en altres clubs igual no saps el que vas a trobar-te. I també que som una filosofia d'un equip de casa. Ells, el fet de l'autobús, anar tots juntes que es coneguen, això també és una festa. I això és incalculable moltes vegades. M'imagino que també farà el fet de sentir-se part. Vull dir, quan tu eres un atleta del Barça o del Playas o de qualsevol equip de divisió d'honor, no el sents part de l'equip perquè no fas eixa pinya. Així sí que el sents part del Safortèica. És diferent. Jo ho he viscut, estava en el Barcelona, a mi em pagaven l'avió, m'anava a Barcelona, competia, dormia en el de disc, que era un tio de 2 metres morenot, i el veia, hola, bona noche, desayunàvamos, anem a competir, guanyem a la prova, agafes l'avió i tornaves. No hi havia un ambient d'aquí, perquè eren atletes tan bons que anaves, guanyaves, cobraves i t'anaves, ja està. Així és diferent. Això és un equip de poble.
que està competint entre grans equips i és una festa. Entonces, claro, això és el que es nota, el formar part d'algo, no? El formar part del safor groguet, no? El groguet, el negret, es fiquen les xiquetes, es fiquen les cintes negres i tal, se pinten elles. O sea, elles mateixes se senten part d'algo, no? I això és el que per a mi és el gran èxit d'este club, l'haver aconseguit ser part d'algo, que se senten part d'algo. Entonces, se multipliquen per tres l'esforç que fan. No el mateix una neta que tu fitxes de Madrid, que ve així per competir, però així no sentes colors del club, no coneix a ningú, igual ve perquè li paga no sé què i ve i té que llançar i té que fer el que sigui, però no té aquesta integració ni té aquest sentiment del club com tenen les nostres atletes, i crec que és un èxit que això ha fomentat el que hem aconseguit. Clar, així és, la veritat és que sí. Feies menció abans d'aquesta coorganització que va haver, tant en la primera jornada com en aquesta final per la permanència. Jo, per cert, li he dit sempre de la permanència, mai li he dit el descens. Dóna més por. Clar, per això, sempre en positiu. Però, com deia, heu coorganitzat junt al Club Atletisme Gandia el PESA aquestes dues jornades, la primera i aquesta última. Això parla també molt bé de l'atletisme de la ciutat. Vull dir, aquesta germanor que, per exemple, en la primera jornada, recorde, aquesta foto conjunta, groc i blau, tu abraçant-hi i a Toni Puig, els dos amb un somriure de costat a costat, a pesar de no ser una bona jornada per a ningú dels dos, parla molt bé de l'atletisme de la ciutat, no? Sí, l'atletisme és un esport individual i per a mi és un esport de cavallers i cavalleres, no? Per dir una forma, no? És un esport molt de que la gent sap que el que més corre guanya, i el que més vota guanya, i el que més llança guanya. És una cinta la que medeix, un crono, un llistó. I això al final fa que sigui un esport molt senyorial, en sentit, no hi ha un mal ambient, ni insults, ni res. Un esport en sentit diferent, no? A la resta, igual d'esports que l'octius, com pot ser bàsquet, futbol, que pot hi haure més pique, no? I nosaltres en el Gandia sempre ho hem tingut clar. Jo, en Toni Puig, ha sigut el meu entrenador molts anys i li tinc molt d'apreci, i ja el dic, jo sé que ell va patir moltíssim en aquesta final, va patir moltíssim, inclús en l'última prova del 4x4, un sutxo va venir ells, jo estava més pendent de lo que feien ells que del meu propi relleu, perquè nosaltres no m'ho jugàvem res i estàvem pendent de veure què passava entre ells i el Tenerife, perquè van arribar igualats, però el 4x4 estaven igualats, el que guanyava el relleu dels dos baixava, entonces hi havia una tensió ahí, i el dic, i Toni, al final jo me vaig abraçar en ell per dir-li enhorabona, perquè al final ho heu aconseguit, a pesar dels recursos que teníeu tan limitats, mos hem salvat, i després no hem tingut dubtes d'un ésser conjuntament, és a dir, Toni i jo hem parlat i hem dit, tu pones estos puntos, jo estos, tu haces esto, jo hago esto, moure les tanques, els dos equips moguen les tanques amunt i avall, és a dir, cap problema, inclús entre els nostres xavals i els d'ells, mos hem estat animats, és a dir, al final entrem en la pista dia a dia, atletes meus han compartit entrenaments en atletes d'ell, i no hi ha cap problema. Al final, el que volem, tant el Gandia com nosaltres, és que els nostres atletes milloren i que siguin cada volta millors i que milloren les seves marques i que aconseguis que n'hi hagués el més lluny possible. Si damunt això aconseguim, que els dos equips estiguin el més lluny possible, ideal. Ara mateix s'han salvat, per tant, ideal. L'any que ve tornarem a estar junts i segurament tornarem a organitzar junts si no passa res. Però la sensació i la situació que tenim els dos clubs és molt bona i s'ha demostrat en aquestes dues jornades fent-ho organitzar. I torno a repetir, a mi em va agradar moltíssim aquesta fotografia conjunta dels dos equips, tots junts, tu abraçat a Toni, la veritat que va ser espectacular, i des d'ací també donar-nos la enhorabona per aquesta germanor, perquè jo crec que és positiu, n'hi ha que un o dos, 15 equips en Gandia, dona igual, que esteu junts, en certa manera, jo crec que és molt positiu. Inclús en el Garbí també hi ha molt bona relació, perquè el Garbí és filial nostre, que atletes del Garbí moltes vegades hem agafat per les lligues, con lo qual, en el cas del Safor, sempre hem tingut molta germanor, tant en el Garbí com en el Garbí. Això és més que positiu. Anem a seguir parlant d'esta temporada, perquè estàvem parlant de l'èxit de les xiques, d'eixa cinquena plaça en esta última jornada per l'ascens, però és que elles ja venien de aconseguir grans coses. M'imagino que l'equip que competeix el dissabte, pràcticament, llevat de coses puntuals, seria molt semblant a les que van quedar sisenes d'Espanya en el campionat júnior, no? En el sub-20. Pràcticament el nostre equip, com t'ho he dit abans, és un equip juvenil. Clar, per això t'ho dic. Són xiquetes de 16 o 18 anys que formen part de l'equip júnior. Pues lleva de Pili Vázquez, a lo millor, no? Llevem a una fondista que va ser a Pili Vázquez i un poc més, però ja està. O sigui, te canvies tres peces de l'equip. Pràcticament l'equip és un equip júnior. Claro, si les júniors ja són sextes d'Espanya, és que és una locura. Es diu pronto. Que no estem parlant de dos divisions, no, dels sisenes d'Espanya, de totes les X base que n'hi ha, són les sextes d'Espanya. O sigui, tenim un equip femení que la base que tenim és molt forta i és un equip que també, ja ve, des de categoria cadet, estan sempre en finals d'entre millors d'Espanya. Al final es veu, no? Aprendint a competir, saben competir. Pràcticament és el mateix equip i les juniors van ser sextes d'Espanya en Vallehermoso farà tres setmanes, que va ser un èxit total. O sigui, de quedar sextes allà i aclavar-se ja és molt, i damunt ser sextes
Vamos, ja el dic, que les xiques és que este any no puc dir res més que bo d'elles, és la veritat. I ja no sols a nivell nacional, sinó a nivell autonòmic. Perquè saber que estàs soles darrere del Playas de Castellón, ostres, això són paraules majors. I van tindre el Playas xics molt propet en autonòmic absolut, en els xics. És cert que també ells reserven molta gent a nivell autonòmic, però encara així es poden muntar 4 equips i guanyen la Lliga Nacional en els 4 equips, perquè ells tenen un fons d'armari brutal. El Playas de Castellón tampoc ho entenc, en vez de fitxar a 1 o 2, ne fitxa 10. Ne fitxa 1 o 2 i deixa pel resto. Fitxen els 10 millors i així s'asseguren que ningú pot fer-lo front. Sabem que el Pedro està per damunt, però haver-li guanyat el València, per exemple, estar per davant del València, sobretot en masculí, demostra que ara mateix, a nivell provincial, l'equip més fort és el Safor, en xics. I en xics és per darrere del València. Però ja dic, n'hi ha pocs equips d'Espanya que a nivell nacional, en lligues nacionals, tinguin 2 equips en categoria nacional. Poquets, eh? El València ni siquiera ho té, el femení. El Playas, el Maratón i no molts més, i molts altres. Vull dir que tindre 2 equips en lligues nacionals no és fàcil. I això també ho fomenta la base que tenim. Anava a preguntar-te precisament per això, perquè ho hem mencionat en alguna ocasió, la base que teniu és brutalment gran. Vull dir, parlàvem que teniu la major cantera de la comunitat, segur. Si no la més gran... O estareu ahí junto al Playas, claro, el València, no? El València Playas, perquè són grans cantants, però ahí estarem, eh? Perquè jo recordo un article, ho parlava l'altre dia també amb el vostre president, un article d'un diari que parlava que la major cantera d'Espanya era, si no recordo mal, el València, parlava... D'Europa. O d'Europa, era el València amb 500 i pico xiquets. I vosaltres en teniu 800. I hem dit, no hem vist que més cap a baix... No hem vist que més cap a baix, n'hi ha una ciutat que és Gandia, que té una escola d'atletisme... 800! 550 en Gandia, teníem este any, i 300 i pico en 11 col·les que també tenim escoles d'atletisme. Com s'organitzen 800 xiquets d'una cantera? És una locura. Pues una locura. Pues tinguem molt bons professionals, com he dit, organitzar-nos molt bé des de dalt, tindre molt clar cada un el que té que fer i fomentar aquest espírit i aquesta passió per aquest esport que tenen quasi tots els nostres entrenadors. Entonces, el dic que això és el que fomenta això i després la gestió, pues claro, gestionar això no és res fàcil, o sea, a nivell informàtic, a nivell tècnic, a nivell d'infraestructura de club, és a dir, nosaltres hem canviat molt, tenim sort que Teica va apostar també per Àngel Vitoria, que era un gestor, ara tenim a Lídia Balada i també ens coneixem més que tenim els propis entrenadors que també estem ahí, intentar fer una estructura, una piràmide clara i saber cada un el que ha de fer, si no és impossible. Estem parlant d'una massa social gran de xiquets i que té que ser la nostra prioritat, és a dir, no hem d'oblidar-nos d'on venim i que la base és el més important, que el que estem vivint a dalt mos durarà el que mos durarà, perquè això durarà el que durarà. Un dia caurem, perquè és normal. Però la base és la que hem de treure. No podem sols pensar en els altres que estan i dalt. No, hem de pensar que n'hi ha que treure de la base. Això n'hi ha que nutrir-ho, evidentment. Claro, n'hi ha que nutrir-ho, perquè els xavals se fan machos, en realitat, s'ho deixen, o és una faena i s'ho deixen. No van estar eternament els que estan ara. I hem de ser conscients, entrenadors, que no podem deixar-nos la pell sols a edat, sinó també que hem de estar baix, treballant. I a vegades això també fa que acabem rebentats a final de temporada, perquè dalt i baix és difícil. Però ja dic, l'important és la base i de la base estem supercontents. Ja dic que la quantitat que tenim és... Per anar acabant ja, què és el que ens ve ara? El més propet a nivell, o les dues o tres proves més properes i més importants que tenim ara per davant? Ara ja han acabat les competicions de clubs. Ara tot el que comença és tot ja individual. Ara venen els campionats d'Espanya individuals, on tindrem este cap de setmana en Jerez de la Frontera el campionat d'Espanya sub-18, on tindrem entre 4 i 5 atletes, usament este dimecres. L'autonòmic absolut, també tenim així en València este cap de setmana, on tindrem igual 50 atletes participants, i a partir d'ahir cada cap de setmana va vindre un campionat d'Espanya diferent. Comencen el sub-18, després vindran els absoluts, després vindran els sub-20, els sub-23, i acabaran els cadets, els sub-16, a final de juliol. O sigui, encara mos queda... No anem a parar, no? Mos queda l'etisme per a rato. Encara mos queda hasta final de juliol d'estar així. Però bé, ja més tranquils, perquè ja passant-la d'equips, que sempre es compta que mouren molta gent, perquè cada equip són 40 persones. És a dir, una volta ja ha passat això, ja és més cada atleta a nivell individual millorar les seues marques, i ja que ells facin la seva marca, i a veure si podem clavar molts els campionats d'Espanya i els campionats autonòmics. Bueno, esperem que sí. I ja per acabar, esta és l'última pregunta i jo crec que és la més important. Ara que ja hem acabat la temporada per equips, podem dir que és la millor temporada de la història del Club Atletisme Safor Teica? Per a mi sí. Del coneixement que jo tinc del club, jo crec que sí. Jo crec que a este nivell, i és més, crec que arribar més lluny d'això és tremendament difícil. Crec que l'esforç que anem a tindre que fer tots per a mantenir això ja és suficientment gran. Vull dir, més lluny a nivell esportiu és molt difícil pujar a visió d'honor, ni tindre més nivell, però encara que el tingueres a nivell econòmic és complicat, i a nivell logístic també. Per què? Perquè som els que som
i tenim que arribar a molts puestos. Entonces pensé que ara mateix el Safor, Teika, està en la millor època de la seva existència d'estos 40 anys i tenim la sort de poder viure-ho pues tots els que estem així, no? Inclús vosaltres que estem contant, no? I ja el dic que per a mi sí, jo crec que és la millor època de la història del club i la millor temporada històrica del club també. Pues amb aquesta frase ens quedem, imagina que molts que estan sentint-nos i veiem-nos molt contents de sentir-te dir això. David Melo, director esportiu del Safor Teika, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres per tot el gas que ens ha fet aquesta temporada, que sense vosaltres, que feu arribar als nostres portes de mes, no tindrem ni sentit el que fem moltes vegades. No? I ara seguir lluitant, això sí. Per supost, això sempre. Ajudar sempre. Bueno, pues moltíssimes gràcies. David Melo, director esportiu del Club Atletisme Safor Teika, que com dèiem, este cap de setmana, una vegada més, ha fet història. Nosaltres ho deixem així. Demà tornem, com sempre, amb més esport, amb més Fem Esport, així, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.